I el playoff d'ascens de l'Ale Plata, l'Estia Menorca, ha aconseguit una meritòria renda de 14 punts en el partit d'anada dels vuitens de final, a la pista del Cricó. L'equip de Vintaufa, després de 24 dies sense competir, va estar a l'alçada d'un rival físicament més sencer. Víctor Moreno, amb 13 punts al descans, va mantenir l'equilibri, 39-39. I a la tornada, un nom per sobre la resta, el de Pitu Jiménez. El capità va aparèixer al tercer quart per trencar el partit amb 16 punts en 12 minuts. Gebert en va fer 16 més i l'Estia va arribar a estar 21 punts amunt. Finalment van ser 14. Els que hauran de defensar dimarts per eliminar els asturians. Esa distancia que hemos cogido la podíamos haber administrado mejor. Podíamos haber estado un poquito más serios en esos minutos finales. Los chicos han hecho un grandísimo esfuerzo y no hay nada que celebrar. Esto no acaba aquí y nos quedan 40 minutos el martes en los que tenemos que parecernos más al equipo del tercer cuarto.